no podem realitzar l'activitat tal qual dita en el propi local, doncs ens veiem obligats a no facturar i seguir cobrint els gastos, cosa que és bastant inviable. I una de les reivindicacions que hem fet últimament respecte al primer confinament, que va ser total, era un pèl de previsió per part de l'administració pública. La idea del repartiment a domicili és complicada fer-la en un lloc on servim bàsicament líquid. Com som nosaltres, que som una cocteleria clàssica, d'autor, però tot requereix d'una preparació i una complexitat bastant grossa, el fet de plantejar repartir a domicili no surt com a una substitució de lo que és el bar pròpiament. El landing de la pròpia web ja serà un e-commerce on tu pots comprar i adquirir del propi bar packs de cocteleria, on tu dins et trobes unes instruccions, un packaging, unes postals, una petita història literària relacionada amb el bar i la mitologia que té el propi bar, i on tu et prepares els còctels a casa amb 2 passos super senzills. Ho fem nosaltres mateixos, ho preparem al bar i amb les motos repartim per la tarda. Ha sigut una ajuda, però sobretot era una ajuda més que econòmica de visibilitzar que el bar segueix amb idees i que és un bar viu. Cuando empezamos a hacer un ritmo de clientela, tenemos que volver a cerrar porque hay más infectados y entonces al final pues hay como que se pierde mucha información entre el cliente y el local y esto trae como consecuencia que tengamos un grave problema económico. La idea surge de la necesidad, con la necesidad de llegar al cliente, ¿no? La necesidad de no perder el cliente. Creo que es un momento que no estamos buscando ganar dinero, que ser rentable y sobre todo que el cliente siga manteniendo a Speciarium en su mente, ¿no? Intentar ser los más baratos pero manteniendo una buena calidad. Se está viendo un increciendo en los pedidos, ¿no? Y eso está bien porque al final también nos ayuda a tener bastante circulación de producto y sí, repiten mucho, incluso repiten a más.